Ens veiem en un altre vídeo de Clafos Clan. En aquest cas ja tenim el nostre estimat ajuntament al nivell 3. Amb tot això hem de començar a millorar algunes coses. Toquem aquest constructor i començarem a veure, millorarem el nou laboratori. Posarem un nou laboratori, en aquest cas el posarem aquí, una mica a les vores. Aquí mateix, aquí està bé. Vaig construint el nou laboratori. Què més podem construir per aquí? Posarem un nou campament, i aquest el posarem aquí, al costat de l'altre. El posarem aquí mateix, al costat de l'altre. Molt bé, tenim la muralla encara a nivell 1 i les hem d'anar millorant. Un cop fet això, ja millorarem més els murs. I ara ens passarem a agafar recol·lectors i farem algun atac. Tenim les tropes preparades. Tenim aquí les arqueres. Tenim els gegants. I anem preparant entrenaments. Estan tots preparats. D'acord, molt bé, i ara ens posem a fer el primer atac. A veure, aquí atacarem. Perfecte, tenim 3 hores d'escut perquè ens han atacat. A veure, atacarem en aquesta aldea. Veiem que té un canó i té una torre d'arqueres, 2 canons, més ben dit. Doncs començarem atacant per aquest costat amb un gegant, per darrere les 4 arqueres, un altre gegant per aquí i les 4 arqueres per aquí, i aquesta atacarem així. Hem de defensar i ara la batrem aquí. Molt bé, ja tenim la defensa destruïda i endavant a destruir-ho tot. Molt bé, assombrós, ja tenim el 60% i a punt de destruir l'Ajuntament. Això serà un 100%, amb gegants, bàrbars i arqueres. Molt bé, 94%, només els quedarà la constructora. Molt bé, 100%, Jumpscat, 23 copes. Comencem molt bé. Preparem més entrenaments. Vinga, va. Aquest està molt bé. Posarem 2 gegants. Posarem 8 bàrbars i posarem la resta amb arqueres. Un bon atac. I ara busquem algun altre per fer-li també el 100%. Atacarem, buscarem i a veure aquí li fem el 100%. I farem el 100% amb aquesta. Sí, això sembla fàcil, també és com l'altra, 2 canons i una torre d'arqueres. Començarem amb un gegant, unes quantes arqueres, un gegant, unes quantes arqueres, i aquí 3 arqueres, i els bàrbars que vagin tancant aquí. I amb això posarem els bàrbars, que acabem de destruir la torre d'arqueres, es queden sense defenses. Va, vinga, que ens han matat a un gegant, però a veure si podem nosaltres. Amb aquest canó, és una mica més fort d'aquest canó, podrem atacar el canó, podrem destruir el canó. A veure si arriba. Va, vinga, va, el canó que està a punt de quedar destruït, el nostre gegant també està a punt de morir. Bé, perfecte, just, però el nostre gegant ha pogut contra el canó. Ja només queden les arqueres contra l'Ajuntament i l'elixir i la mina. Així que això ja està fet, això ja Jumpscat és un 100% assegurat. Bàrbars, vinga, m'aixequeu. Un 100%, molt bon atac. Aquí acaba de destruir els recol·lectors. Perfecte, segon 100%, 2 atacs, 200%. Això és Jumpscat
super pro, mega pro, amb una aldea començant des de nivell 1, ara nivell 2 i ara nivell 3. Posant el nostre nivell. Després dels 10 anys de Clash of Clans amb el seu pastís aniversari. Pastís als 10 anys de Clash of Clans. I tornant a començar després uns quants anys sense jugar-hi. Perquè vas estar jugant fa molt de temps, ho vas deixar i ara hi he tornat per tornar a començar des de 0. Des del començament, des del principi, des del nivell 1. I anar avançant fins al on puguem al màxims. Va, Chamscat, això començarem, ja tenim una altra cosa millorada i ara acabarem i millorarem. A veure què és important, doncs els magatzems, hem de millorar els magatzems, és molt important millorar els magatzems per poder emmagatzemar bé les nostres coses. Per tant, com més magatzems tinguem, millor. Molt bé, aquest es farà ràpid, en 10 segons ja el tindrem millorat. I així s'anà pujant, tindrem més diners, més elixir i podrem anar millorant. Millorem aquest i millorem. Aquí ja són 5 minuts. A veure aquest. Millorem aquest. Va, d'acord, perfecte. Milloren els magatzems. I bé, nois, fins aquí el nostre vídeo de Clash of Clans a nivell 3 amb 2 atacs al 100%. Chamscat, ens veiem a la propera. Espero que us hagi agradat aquest vídeo. Subscriu-vos al meu canal. Doneu un gran like si us ha agradat. I ens veiem. Adeu, Chamscat.